El Baix Camp és una de les tres comarques del Camp de Tarragona que genera més residus, però que més en recicla. El fet que existeixin municipis turístics com Cambrils és una de les explicacions que es dona per l'important volum de deixalles que es va registrar durant el 2007. Hola a tothom, comencem aquí al Cambrils avui. Aquest dimecres ens fem ressò d'altres notícies. Els avancem primer les més destacades en el sumari. La campanya del préssec està superant les perspectives. La cooperativa agrícola de Cambrils es mostra satisfeta amb l'entrada del producte i amb la seva qualitat en l'equador d'aquesta campanya, tot plegat en uns dies en què comencen a entrar les primeres síndries. L'important activista brasileny Sidney Ferreira visita Cambrils per explicar les seves experiències a diferents representants d'entitats solidàries. La Regidoria de Cooperació i Solidaritat ha estat l'encarregada de convidar aquest explorador expert en societats indígenes. El grup de músiques d'arreu del món, Yucalis, arribaven ahir a Cambrils en una nova actuació del programa L'Estiu Festiu. En el concert van fer gala de la seva barreja d'estils i músiques populars, des de la música cubana, la basca, composicions pròpies o peces clàssiques i cançons de bandes sonores. El Baix Camp és una de les tres comarques del Camp de Tarragona que va generar més residus l'any 2007. Aquestes xifres s'expliquen en part pel gran volum de turisme que acull la zona, especialment localitats costaneres com és el cas de Cambrils. Per contra, és una de les comarques que registra millors resultats en matèria de recollida selectiva, sobretot en matèria orgànica, envasos, paper i cartró. El Camp de Tarragona va ser l'any passat el que més residus va generar a Catalunya. Distribuït entre la població de les 5 comarques, aquest volum en tones dona una mitjana d'1,91 kg de residus per habitant i dia l'any 2007. Aquesta xifra se situa per sobre de la mitjana de Catalunya l'any passat, que és d'1,64 kg de residus per habitant i dia. Unes xifres que s'expliquen per la quantitat de turisme d'estiu que rep aquesta zona. La comarca del Baix Camp, tot i que també acull gran volum de turisme a l'estiu entre municipis com Cambrils, Reus o Salou, és la tercera del camp que genera més residus, per darrere del Baix Penedès i el Tarragonès. Per tant, l'Alt Camp i la Conca de Barberà són les que produeixen menys quantitat de residus per persona i dia l'any 2007. Pel que fa als quatre residus recollits selectivament, el Baix Camp és una de les comarques que presenta millors resultats, amb un 36,2% de recollida selectiva juntament amb la Conca de Barberà i l'Alt Camp. En avaluar les xifres de residus recollits en aquestes tres comarques, és evident que se situen per sobre de la mitjana de Catalunya. En canvi, el Tarragonès i en especial el Baix Penedès se situen per sota de la mitjana de tot Catalunya. Pel que fa al tipus de residu, el Baix Camp supera la mitjana catalana en la selecció de la matèria orgànica, envasos lleugers, paper i cartró, i l'igual en la recollida de vidre. A Catalunya, observant les dades de l'any passat, es mostra que hi ha una clara tendència a augmentar la recollida selectiva dels residus i, per tant, disminueix el volum de la resta d'escombraries. Hi ha hagut, per tant, un descens d'1,6% en els residus que van als dipòsits controlats o a les incineradores. El model de gestió dels residus municipals a Catalunya proposa incrementar la prevenció i la recollida selectiva i superar el màxim de la resta d'escombraries, fent que tot residu hagi passat per diferents processos de recuperació abans d'arribar a la destinació final. Aquesta competència dels ens locals és impulsada per la Generalitat de Catalunya.